Benvingudes i benvinguts. Ja som a la final d'aquesta edició del Pica Lletres i vull posar de relleu el gran mèrit que té arribar fins aquí. Hem tingut unes puntuacions altíssimes a la fase classificatòria i unes semifinals molt disputades. Així, avui ens acompanyen els dos centres que es disputaran el triomf i el títol de campions del Pica Lletres 2022-2023. Tant el centre finalista com el centre guanyador marxaran a casa amb les butxaques plenes, perquè tots dos, pel simple fet d'haver arribat a la final fins avui, s'emportaran un munt de premis. I qui són, doncs, els protagonistes de la gran final d'avui? Comencem. L'escola Camp Joliu, grup A, amb l'Iker, l'Israe i la Paula. Benvinguts, benvingudes. Com esteu? La final, eh? Bueno, bé, però amb ganes. Una mica nerviosos. Amb ganes. L'Iker sempre en té ganes, oi? Perfecte. Vosaltres em dèieu abans que els nervis millor, oi? Sí. Sí, oi? Perquè ja n'heu portat diversos concursos, no? Diversos programes. Fantàstic. I amb el Col·legi Sant Ramon de Penyafort, que tenim l'Andreu, el Pol i la Laia. Benvinguts, benvingudes. Com esteu? Bé. Bé? Sí, menys nerviosos. Menys nerviosos, això és perfecte, arribar a una final amb menys nervis, d'acord? Ja us aviso, us ho deia abans, el nivell és alt avui, eh? Per això és la final, oi que sí? Per això heu arribat vosaltres. I ara saludem, com sempre, la persona que ho veu i ens escolta sempre. Jurat, hola jurat. Hola Judit, tu també estàs nerviosa? Una mica, una mica, és la final, eh? Sí, sí, sí. Doncs bé, concursants, us he de felicitar per haver arribat a la final i sobretot expulseu els nervis, que avui ja no us calen. Que tingueu molta sort. Fantàstic, tots a punt? Sí? Doncs som-hi, comença el Picalletres. Som-hi, comencem amb el nivell 1. 30 segons, 12 paraules, 10 punts per paraula lletrejada, màxim 5 lletres, verbs en infinitiu i no hi ha homòfons. D'acord? Paula. Som-hi, Paula, la teva primera paraula és xicre. Pots repetir? Xicre. X-I-C-R-E. Incorrecte, és una A. Règia. R-E-G-I-A. Incorrecte, la E porta accent. Clapa. C-L-A-P-A. Dolç. D-O-L-C trencada. Torn. T-O-R-N-A. Gamma. Perdó? Gamma. G-A-M-A. Incorrecte, dues M's. Variu. B alta. B baixa. S'ha exhaurit el temps. Passa res, Paula. M'he avisat, eh? Són paraules molt complicades ja des del nivell 1. Oi? Laia, som-hi. Laia, la teva primera paraula és venús. B baixa, E, N. Incorrecte, és una B alta. Trull. T, R, U, L, L. Estès. E, S, T, E, amb accent obert, S. Cors. C, O, R, O, S. Incorrecte, sense O. Era. E, R, A. Rally. R, A, L, I. Incorrecte, L geminada. Reixa. R, E, I, X, A. Rúpia. R-U amb accent P-I-A. Reina. R-E-I-N-A. Vinya. V-I-N-Y. S'ha exhaurit el temps. Molt bé, Laia, molt bé. Paula, ara si us sembla, fem una passeta més en el Pica Lletres i ens endinsem ja en el nivell 2. Entrem ara en el nivell 2. 30 segons, 8 paraules, 20 punts per cada paraula, màxim 8 lletres, verbs en infinitiu, no hi ha homòfons. Israe, som-hi. Israe, la teva primera paraula és assistir. A-S-S-I-S-T-I-R. Matoll. M-A-T-O-L-L. Diamant. D-I-A-M-A-N-T. Sensual. S-E-N-S-U-A-L. Morell. M-O-R-E-L-L. Rovelló. R-O-V-E-L-L-O amb accent tancat. Solució. S-O-L-U-C-I-O amb accent tancat. Cridòria. C-I... Ai, no. Correcte, és una R. Fantàstic. Molt bé, Israe. Pol. Pol, la teva primera paraula és davanter. D-A-V-A-N-T-E-R. Usuària.
Pots repetir? Usuària. U-S-U-A-R-I. Incorrecte, la A porta accent. Tronada. T-R-N. Incorrecte, és una O. Militant. M-I-L-I-T-A-N-T. Revolt. R-E-V-O-L-T. Aspirina. A-S-P-I-R-I-N-A. Cavaller. C-A. Fantàstic. Com esteu? Sí? Preparats, preparades per la prova lingüística? Doncs entrem en l'intrus. L'intrus, recordeu que consta de tres opcions de joc diferents. Les tres tenen en comú la mateixa dinàmica. El que cal és trobar la paraula que no encaixa, d'acord? De l'escola Camp Joliu, qui ho farà del grup vermell? La Israe, fantàstic. I del Sant Ramon, de l'escola Sant Ramon, el Pol. Si l'encerteu, sumareu 25 punts. Recordeu que no hi ha temps, però hi ha rebot, d'acord? A veure quina prova us ha tocat. Sinònim o antònim? En aquesta prova us diem una paraula i us en plantegem tres possibles sinònims o antònims, però un no ho és. El que heu de fer és trobar-lo, d'acord? Israe, quina paraula no és sinònima de brot? Plançó, pistil, rebrot. Repeteixo, si vols, eh? Quina paraula no és sinònima de brot? Plançó, pistil, rebrot. Rebrot. Jurat, és correcte? Rebot. Som-hi. Quina paraula no és sinònima de brot? Plançó, pistil, rebrot. Pistil. Jurat, és així? Fantàstic. Molt bé, Pol. Molt bé. Seguim amb tu, Pol. Quina paraula no és sinònima de només? Sol, solament, sols. Pots tornar a repetir? Sí, vols que tu tornis a repetir? Quina paraula no és sinònima de només? Sol, solament, sols. Sol. Sol. Jurat, és així? Molt bé, fantàstic. Jurat, el que ens agradaria saber és quin equip porta avantatge en capçal al programa d'avui. Doncs qui porta avantatge en aquests moments només per 20 punts és el Col·legi Sant Ramon. Sant Ramon, però 20 punts només. Per tant, queda molt de programa. D'acord? I queda tant programa que marxem ara i ens endinsem al nivell 3. Nivell 3. 30 segons, 6 paraules, 30 punts per cada paraula, màxim 10 lletres, verbs en infinitiu i no hi ha homòfons, d'acord? I què era? La teva primera paraula és socarrada. S-O-C-A-R-R-A-D-A. Civilment. C-I-V-I-L-E-M-E. Incorrecte, és una M. Bandúrria. V-E-N. Incorrecte, és una B alta. Caducifoli. C-U. Incorrecte, és una C, és una A. Hortalissa. H-O-R-T-A-L-I-S-S. Fotogènica. F-O-T-O-G-E amb accent. Obert, N-I-C. Continuem. Andreu. Andreu, la teva primera paraula és superhome. S-U amb accent tancat. Incorrecte, sense accent. Augmentar. A-U-G-M-E-N-T-A-R. Imminència. I-N-M. Incorrecte, són dues M's. Vespertina. V-E-S-P-E-R-T-I-N-A. Vinagrera. Incorrecte, és V-baixa. Connotació. C-O-N-N-O-T-A-C-I-O amb accent tancat. Fantàstic. Molt bé. Com esteu? Com esteu? Bé? Nerviosos? No tant, ja. Paula, em rius molt, somrius, per tant, els nervis, bé, no? Encara queda programa, d'acord? Molt programa.
I de fet ara anem a fer una d'aquestes proves lingüístiques que us tenim preparades. Concretament anem a fer l'errada oculta. En l'errada oculta, una de les tres paraules que teniu escrites a la targeta està mal escrita, conté una errada, d'acord? L'heu de detectar i també corregir, detectar i corregir, d'acord? Equip vermell, qui de vosaltres farà l'errada oculta? Jo. L'Iker, i qui farà l'errada oculta de l'equip blau? Jo. L'Andreu, fantàstic. Recordeu, si ho feu bé, podeu guanyar 25 punts, val? I vigileu que hi ha rebot, d'acord? Comencem amb l'equip de Camp Joliu. Iker, ja pots, 3, 2, 1, pots girar la targeta. Te les llegeixo? Ungulà, paulla, urpes. Recordeu que les paraules són correctes en català, eh? Però contenen una errada, conté una errada. Pots tornar ràpid. Sí, i tant. Ungulà, paulla, urpes. Paulla. I com la corregiries? No ho sé. Ens has de dir sí. Ah. S'ha de detectar i corregir. Doncs, a veure. En comptes d'una E, una A, la primera. En comptes d'E, una A, la primera, eh? Jurat, és així? No. Rebut. Andreu, te les torno a llegir. D'acord, si vols? Ungulà, paulla, urpes. A casa esteu jugant? Teniu les paraules escrites. És la final, eh? És la final, eh? Sobretot, no podeu buscar-les al diccionari, d'acord? És la final. Sí? Digue'ns, Andreu. Paulla, accent tancat a la U. Paulla, accent tancat a la U. Jurat, és així? Doncs on era l'errada, jurat? Doncs l'errada l'han vist tant l'Iker com l'Andreu, però no l'han sabut corregir bé. Paulla s'escriu amb una dièresi a la U. La dièresi. Tant l'Andreu com l'Iker han fet així amb les mans, oi? La dièresi. Bé, Andreu, seguim amb tu. Sí, sí, pots girar la targeta. Te les llegeixo, d'acord? Manglar, tròfic, plàncton. Pots tornar-les a dir? Sí, tant. Manglar, tròfic, plàncton. Des de casa esteu jugant, oi? Recordem això, que són paraules correctes, però que contenen una errada. La primera de manglar és una E. O sigui, canviaries, no? Manglar? Sí. Jurat, és així? No, doncs no. Som-hi, rebut. Iker. Te les llegeixo de nou? Manglar, tròfic, plàncton. Pots tornar a repetir? Sí. Manglar, tròfic, plàncton. Doncs, plàncton i en comptes de la primera N, una C. Jurat, és així? I com seria? Quina és l'errada? Doncs l'errada la trobem, com bé ha vist l'Iker, en l'opció C, plàncton. En català s'escriu amb una N i una C, per tant ens faltava només la C, no havíem de treure la N. Són paraules complicades, oi? Ja ho hem comentat. Jurat, podem fer un recompte de punts? En aquests moments l'escola Camp Joliu ha aconseguit 230 punts. I el Col·legi Sant Ramon n'ha aconseguit 280. Bé, encara queda concurs per endavant, d'acord? I de fet, nosaltres marxem al nivell 4.
Nivell 4, 40 punts, màxim 12 lletres, 15 segons per paraula, una paraula per cada concursant. Verbs en infinitiu i formes conjugades, homòfons, cultismes, dièresi, guionets... Ja sabeu que en aquest nivell 4 tenim una mica de tot, d'acord? Com sempre, jo us llegeixo la paraula, us en dic la definició, us la torno a llegir i vosaltres me la dieu perquè nosaltres sapiguem que l'heu entès bé, d'acord? Paula, esparreguera. Planta de la família de les liliàcies que es fa als marges i als boscos clars i es cultiva per aprofitar-ne els espàrrecs. Esparreguera. Esparreguera. E-S-P-A-R-R-E-G-U-E-R-A. Fantàstic, molt bé, Paula. Laia, metal·lúrgia. Conjunt de tècniques i procediments d'obtenció, transformació i elaboració dels metalls. Metal·lúrgia. Metal·lúrgia. M-E-T-U. Incorrecte, després de la T hi tenim una A, no pas una U. Seguim. Israel, cinquagesma, Pentecosta, festa cristiana que se celebra el 50è dia comptant des del diumenge de Pasqua. Cinquagesma. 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 C-I-N-C. Incorrecte. Aquesta paraula s'escriu amb una Q i una U, no pas una C. Som-hi. Pol, envernissar. Cobrir amb vernís. Envernissar. Envernissar. E-N-V-A. Incorrecte. Després de la V baixa hi tenim una E, no pas una A. Som Iker. Vicissituds. Sèrie d'esdeveniments pròspers i adversos. Vicissituds. Pots tornar a repetir? Vicissituds. V baixa, I. S, I. Incorrecte. Després de la I tenim una C, no pas una S. Andreu. Lapislàtzuli. Pedra fina que s'usa com a ornament i per a fer uns tipus de blau anomenat d'ultramar. Lapislàtzuli. Pots tornar a repetir? Sí. Lapislàtzuli. Lapislàtzuli. L-A-P-I-S-P... Ai, no ho dic. Incorrecte. És una L, no pas una P. Molt bé, molt bé. Són paraules molt, molt complicades, oi? Oi que sí? És la final i per tant ho havíem de complicar una miqueta més. D'acord? Així que tranquils, ho esteu fent molt bé, perquè ja us dic, és que les paraules són molt complicades, no hi ha més. I ara el que fem és marxar a una altra prova. Farem una altra prova, que és la gran paraula. La gran paraula. A la gran paraula concursareu els dos equips alhora. Heu de triar un concursant. Escola Camp Joliu, qui serà? La Paula. I en Sant Ramon, l'Escola Sant Ramon, la Laia. Fantàstic. Cada equip té 9 lletres i 45 segons per fer la paraula més llarga que pugueu. D'acord? Paraules que siguin al diccionari, avui no inventem paraules, d'acord? Verbs conjugats, diminutius, augmentatius, derivades... No s'accepten noms propis, d'acord? No s'accepten noms propis i no es poden repetir lletres. L'equip guanyador s'emportarà 50 punts i en cas d'empat farem 25 i 25. Ja sabeu que aquí som molt generosos i per tant, si empateu no hi ha cap problema que tenim punts, d'acord? Així que 3, 2, 1... Ja podeu girar la targeta. Jo us dic les lletres. La I, la R, la R, la E, la O, la P, la B, la O i la M. Carai, a casa ja esteu jugant? Quines paraules hi trobeu? Recordeu que ens agrada molt la inventiva, molt, però avui no. Avui han de ser paraules que siguin al diccionari. I per tant, avui no toca inventar paraules. Queden 15 segons, d'acord? Encara teniu uns segons més. A mi m'agrada, eh? A mi m'agrada jugar en aquest joc. Però és complicat, eh? És molt, molt, molt complicat. Hi trobeu paraules a casa? N'heu trobat alguna? És llarga. Ep! Ens amunt! D'acord, el que heu de fer ara, si teniu més d'una paraula, l'encercleu amb la que voleu jugar, d'acord?
Paula, mostres la pissarra a la càmera, ens dius la paraula, quantes lletres té. Rebombori i té 9 lletres. Rebombori i té 9 lletres. Jurat, aquesta paraula és bona i és molt llarga. Sí, fantàstic. La Laia, el mateix, mostra la pissarra. Obri, quantes lletres té, Laia? 5. 5. Jurat, aquesta paraula és bona? Fantàstic, també. Qui s'emporta els punts avui? Doncs se'ls emporta la Paula de l'escola Camp Joliu perquè ha fet la paraula més llarga que es podia fer. No? O sigui, rebombori és la paraula més llarga que es podia fer amb les lletres que teníem avui, eh? Doncs sí, la més llarga, que ho havies provat tu, potser. Sí, però avui com és tan difícil, a mi no me n'ha sortit cap. Doncs ja treballen els concursants per tu. Exacte, i ho fan molt millor que jo, ja ho veieu. Fantàstic, doncs. Seguim. Entrem al nivell 5, d'acord? Som-hi. En el nivell 5, 100 punts, a partir de 12 lletres, 15 segons per paraula i una paraula per cada concursant. Verbs en infinitiu i formes conjugades, homòfons, cultismes, dièresi, guionets, d'acord? La dinàmica és com l'anterior, d'acord? Jo us llegiré la paraula, us en llegiré la definició, us tornaré a llegir la paraula i vosaltres me la repetiu, d'acord? Paula, bescanviadora, que bescanvia, és a dir, que dona i rep alhora. Bescanviadora. Bescanviadora. B-E-S. Incorrecte. La primera consonant és una B alta, no pas una B baixa. Laia. Anca rossegant. Amb desànim, amb abatiment. Anca rossegant. Pots tornar a repetir, perdó. Sí. Anca rossegant. Amb desànim, amb abatiment. Anca rossegant. Anca rossegant. E, N. Incorrecte, la primera vocal és una A, no pas una E. Som-hi. Israel, esgrugaïment, qualitat d'allò que ha perdut el color. Esgrugaïment. Pots repetir? Esgrugaïment. Esgrugaïment. E, S, G, R, O, G, A, i amb dièresi. Incorrecte. Després de la G hi tenim una U, no pas una A, i molt ben dita la dièresi. Fantàstic. Pol, adverbialització, acció d'adverbialitzar, és a dir, de donar a un element lingüístic la funció d'un adverbi. Adverbialització. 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 A, D, B baixa, E, R, B, L, I. Incorrecte, t'has deixat la I i la A abans de la L. Seguim. Són paraules molt complicades, eh? Ja ho veieu. Iker, arremangar-se. Infinitiu pronominal. Tirar-se amunt, replegant-les, les mànigues o les faldilles, els pantalons, etc. Arremangar-se. Arremangar-se. A-R-R-E-M-A-N-G-A-R-S-E. Fantàstic. Andreu, escagarrinar-se. Infinitiu pronominal. Sentir molt de temor. Escagarrinar-se. Escagarrinar-se. E-S-C-A-G-A-R-R-A. Incorrecte. Després de la R hi tenim una I, no pas una A. Fantàstic. Com ha anat? Paraules molt difícils, oi? Sí. Heu notat la diferència, oi? I és que és la final. No? Havia de ser així, havia de ser molt i molt complicat. Però ho heu fet molt bé. Ho heu fet molt bé, de debò. Jo llegeixo les paraules i jo no ho podria fer així. Tan fantàsticament com ho esteu fent vosaltres. Així que, enhorabona. Ara toca això, el recompte final de punts. Jurat, com ha anat això? Les puntuacions finals queden de la següent manera. L'escola Camp Joliu, grup A, ha aconseguit 420 punts. I el Col·legi Sant Ramon de Penyafort n'ha aconseguit 280. Bé, enhorabona a l'escola Camp Joliu,
Val? Sou els guanyadors, fantàstic. Però també enhorabona a vosaltres, de debò. Ho heu fet molt bé, torno a repetir. És que és molt complicat, oi que sí? Per tant, arribar a la final és que ja és un premi. Però no patiu, que n'hi ha més de premi. I és que tant el centre finalista com el centre guanyador marxareu a casa amb les butxaques plenes, perquè tots dos, pel simple fet d'arribar a la final, que té molt de mèrit, us endureu un munt de premis. El centre guanyador, a més, representarà Penedès Televisió a les nostres comarques, al nostre territori, al Penedès, a la gran final nacional del Pic a Lletres, on podrà guanyar, entre d'altres premis, aquest fantàstic viatge per a tota la classe per anar a fer activitats de neu, gentilesa de la Pica Trips. Endavant, vídeo. And full of love. Some days I don't know if I am wrong or right. Your mind is playing tricks on you, my dear. 'Cause though the truth may vary, this ship will carry our bodies safe to shore. Hey! Don't listen to a word I say. Hey! The screams all sound the same. Hey! Though the truth may a més, els premis d'aquesta final també són gentilesa d'aquestes entitats. Els guanyadors d'aquesta edició del Pic a Lletres a Penedès Televisió s'enduran una molt bona recompensa. Els 6 finalistes aconseguiran uns fantàstics auriculars Xiaomi per escoltar la música que més els agradi. A més, els que quedin en segona posició s'enduran 3 smartwatch DC1, i els guanyadors d'aquesta edició rebran 3 smartphones Samsung, tot plegat per gentilesa de Nou Sumape. Però això no s'acaba aquí. Tota la classe de l'equip guanyador rebrà unes entrades per viure una experiència inoblidable a les Déus Aventura, amb un dia ple d'activitats al parc acrobàtic situat a Sant Quintí de Mediona. Després d'aquest vídeo us expliquem els premis. Tots els concursants s'enduen uns auriculars sense fils Xiaomi, gentilesa de Nou Sumape. A més, amb els finalistes, en el cas dels finalistes, el centre s'emporta una gramàtica bàsica i d'ús de la llengua catalana, gentilesa de l'Institut d'Estudis Catalans. I també, per cada finalista, un rellotge smartwatch DC1, gentilesa de Nou Sumape. I pels guanyadors, cada guanyador s'emporta un telèfon, smartphone, Samsung, gentilesa de Nou Sumape. Però això no acaba aquí. Tota la classe de l'equip guanyador viurà una experiència inoblidable a les Déus Aventura amb un dia ple d'activitats al Parc Acrobàtic de Sant Quintí de Mediona. Fins aquí, doncs, la final del Pic a Lletres de Penedès Televisió. Només ens queda acomiadar-nos i, sobretot, us recomanem que veieu la gran final.